dibuix. Esteu atents a la meva camiseta. Ara tinc altra. Aquest és el meu truc de màgia. Aquí està la moneda. Ha desaparegut. Ja soc el mascarí. Ara vaig a fer màgia potència. Ara vaig a fer... Ara vaig a dir els ingredients. Necessito un goig, una fulla de paper i una moneda com hi ha aquí. Ara vaig a dir les paraules. Màgia potència, que desapareixi la moneda. Ha desaparegut! Soc un geni! Avui faré un truc de màgia. Primer necessitem 2 companys. Hola, bona tarda. Després, polvos màgics. Després, aquesta capsa. Companys, veniu. Ara ficaré el polvo màgic al cap. I ara desapareixeré. Paraules màgiques, abracadabra i... Martí! On pares, Martí? Martí! Et trobem a faltar, Martí! On pares? On pares, Martí? Martí! I ara faré que apareixi. Tres, dos, un... Hola, Montse, voy a hacer un truc de magia. Adéu, Montse. Ah? Un truc de màgia és abracadabra, pata de caure, que la llum s'apagui i ja. Avui anem a fer un truc de cartes. Agafa una. Ara posa. És aquesta? Sí.
Mireu el llapis. Comencem amb els trucs de màgia. És una caixa de plàstic eco i farem a les diferents. Uau! Aquests són els plats diferents que apareguin els 5 euros. Uau! He agafat un paper i l'he enrotllat i no n'hi ha res dins. I faré aparèixer 10 euros. Uala! Hola, voy a hacer un truco de magia. Voy a hacer que esta pajita flote. Unimos los dedos así y voilà. ¡Tarán! Esteu atents al gol. Venga, empieza, mago. Con un poquito de pelo de gato. Venga. Tinte verde. Colorante verde. Removent, removent. Pels de gat. Y tint verd. Tienes que decir las palabras, claro, palabras mágicas. Aquí estas. L'amor que tinc per als animals d'aquest el de gat, un cotxe es convertirà en un gat. Ese es el cocha. Graba el cocha. ¿Vale? Graba aquí. ¡Chan! ¡Tachán! Me querían subir. Hola! Hola! Hola, Dolors. Ara estic fent el truc de màgia, que serà el retolador que es fiqui dintre del nas. Hola a todos, ahora me toca hacer un truco de magia. Solo me queda un billete, un papel doblado y un lápiz. Vamos a comenzar. Com va passar? Adiós.
farem que la moneda desaparezca. Necessitem una moneda d'un euro i un got i un mantel. Patirus, catirus, que això desaparezca. Txatxan! ¡Olé! Sí, catapín, catapán, que desaparezca ya.